Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Bon dia. La pregunta més repetida els últims dies és quan podrem parlar de canvis de temps, quan podrem parlar de pluja. En principi tenim per abans dies d'estabilitat, fins i tot de temperatures més altes, però està previst que el cap de setmana, sobretot la segona part de cap de setmana, última hora de dissabte i diumenge, podem parlar de canvis i d'algunes precipitacions. També podem avisar-los que no es tracta de pluges ni molt importants ni molt generals, però podria ploure i qualsevol pluja serà benvinguda. De moment, situació meteorològica marcada per l'anticicló, per l'estabilitat, així el tenim perfectament delimitat pels núvols, abraça pràcticament tot el Mediterrani, i este front de núvols s'aproxima cap a Portugal, cap a Galícia, arribarà al llarg de les pròximes hores, deixarà algunes precipitacions, i esta perturbació, tot i pareixer molt aparent, no ens afectarà. Es veu forçada a anar-se'n cap al nord del continent europeu, fruit de la presència de l'anticicló, només deixarà pluges a la part occidental, no l'occidental de la península, i la perturbació, els canvis que tenen que arribar a la cometa valenciana diumenge, encara no es veuen a les imatges del Meteosat. En l'ampliació, en el canal visible, sí que veiem aquests núvols, ja comencen a ser una miqueta més actius, comencen a tocar Portugal, Galícia, on el cel està gris des de primera de matí, i al llarg de les pròximes hores començarà a ploure. Així a la Comunitat Valenciana, el cel completament lliure de núvols, apenes algunes boirines, alguns núvols s'han vist en punts de la costa a primera hora del matí. Les temperatures tampoc han patit massa variacions, esta passada i matinada hem tingut temperatures les més baixes, al voltant de 3-4 graus per davall de zero en les zones més interiors, temperatures de 2-3-1 grau positiu, negatiu, també en zones de l'interior, a les comarques més centrals, temperatures entre 1 i 4 graus al centre, i ja són les més pròximes a la costa, temperatures, per exemple, les capitals de 9 graus a Castelló, 7 a València i Alacant, i les temperatures més altes en punts del sud de València, si a la Safor, els 10 graus de mínima que han tingut a Piles, els 11 de Pego a la Marina, o els 11 també de Torrevieja al Baix Segura. Així, les temperatures mínimes no han patit massa canvis, hem tingut de nou 2 graus de mínima a Barx, d'ahí passem a 6 de Ròtova, 5 de Vilallonga, també 7 graus hem tingut a Benifaidó. A aquestes zones de l'interior les temperatures tocaran els 20-21 graus i també en punts de la costa està previst que toquen els de 9-20 graus. La temperatura més alta a la Safor han sigut els 10 graus de Piles, d'ahir passem als 9 de Tavernes, de Gandia o d'Oliva. Els vents fluixos, una miqueta podria bufar de lleveig en zones de l'interior i de xaloc en zones marítimes, la mar molt tranquil·la. De cara a demà, a l'estabilitat, s'afegeix el vent de lleveig o de ponent i això farà pujar les temperatures. Ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro,
Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. 3w.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Situació meteorològica, demà marcada de nou per un ascens de les temperatures, les mínimes potser no pugen tant, les màximes pujaran de forma significativa perquè tenim el centre de baixes pressions situat més o menys al nord-oest de la península, tocant la de refiló, es veu forçat a anar-se cap a Gran Bretanya per la presència de l'anticicló al Mediterrani. Ara bé, si es fixem, aquest anticicló té recorregut pel nord d'Àfrica, entra pel sud-est de la península i acaba girant el vent a sud-oest en arribar a la Comunitat Valenciana. Això farà que les temperatures, especialment en centre del dia, puguen tocar els 24, 25, 26 graus en algun observatori d'ací de la comunitat. Veiem en el mapa de 1.500 metres d'altura com els colors més clarets corresponen al nord-oest de la península, on està aquesta perturbació, on el cel estarà gris i, a més, tindran precipitació, mentre que al centre i, sobretot, al sud i al sud-est i a l'est de la península, el color és més fosc, més taronja, i això amb el vent de ponent ens fa pensar que les temperatures demà al centre del dia podran ser caloroses. Podrem parlar d'algunes pluges a Galícia, al Cantàbric, com a molt arribaran fins a Astúries, a algun punt de Castella i Lleó, al nord de Portugal, a la resta sol i sobretot aquest vent de ponent que farà que les temperatures arriben als 26-27 graus a l'est, al sud-est i arriben prop dels 25 a bona part d'Andalusia. Així a la Comunitat Valenciana, aquest vent de llebeig sempre deixa la mar més alterada, al litoral d'Alacant on podrà donar ratxes moderades, pujaran lleugerament les temperatures mínimes, amb vent encara de xaloga a Castelló, de vesprada es podria reforçar el vent de ponent o de llebeig, especialment al litoral d'Alacant, on la zona marítima quedarà prou alterada, i pujaran també les temperatures màximes. Unes temperatures màximes que demà podran tocar els 25-26 graus en punts de litoral del centre de València, les comarques més centrals de València, o en punts de litoral d'Alacant, i temperatures que també a les comarques de l'interior vindran a situar-se al voltant dels 20-21 graus. Per tant, dies per davant de temperatures pràcticament de primavera, perquè així a Safor demà el vent bufarà de llebeig, de ponent amb algunes ratxes moderades, potser a mig matí o al centre del dia, les temperatures mínimes pujaran lleugerament i sobretot pujaran les temperatures màximes que tant al litoral com a les comarques o com a les poblacions de l'interior vindran a situar-se entre 22, 23 o 24 graus. Divendres encara serà un dia prou calorós, amb vents de llebeig que portaran núvols alts, especialment en la meitat nord de la comunitat, les temperatures encara podien pujar algun grauet i ja podem parlar d'aixos canvis per fi per al cap de setmana. Dissabte serà un dia variable, començarà el vent bufant de ponent, de mestral al nord de la comunitat, on a última hora del dia tindrem una zona d'inestabilitat que penetrarà pel nord de la Comunitat Valenciana. Podrà ja donar les primeres precipitacions en punts del nord de Castelló o del nord de València i entre dissabte i sobretot diumenge a migdia tindrem un canvi en la direcció del vent. Al nord encara continuarà bufant de mestral, però en la zona marítima començarà a girar ja una miqueta vent d'origen marítim, de gregal, de llevant, acumulant núvols. Tindrem una zona d'inestabilitat que avançarà de nord cap al sud de la comunitat deixant precipitacions, potser no massa importants, però sí que podrien afectar qualsevol punt de la comunitat. Les zones més favorables, les comarques centrals de València, punts de prelitoral de Castelló o comarques del sud de València. Aquestes situacions, conforme avancen els núvols de nord cap al sud, van perdent activitat i segurament a la província d'Alacant aquests núvols arribaran pràcticament molt trencats i apenes deixaran alguna precipitació de caràcter dèbil. Situació de canvi, situació que anirem confirmant de cara als pròxims dies. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980.
Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.